de dir que duraria tant. Me'n Doncs mira, recordo. dura i durarà. Sí, dura i durarà perquè hi ha interès i hi ha demanda i és necessari. És molt necessari i se n'està donant tothom de que és molt important i necessari. Fa 20 anys ho era? És a dir, clar, va esclatar aquell boom, jo ara ho recordava, fent memòria, parlant de fa 20 anys, a principis del segle XXI, en el que justament, no, amb la fórmula aquesta de tupper sex, de dir, feies aquestes trobades, a vegades fins i tot amb certa vergonya, a vegades amb grups d'amigues que dèiem, ens en anem por ahí, però tampoc dèiem on anàvem. És a dir, evidentment ha canviat molt, ja no parlarem d'aquesta evolució, però com recordes aquells inicis i per què tu hi vas anar de ple i de dir, escolta, m'hi dedico? Bé, jo estava estudiant anglès i vaig anar a Anglaterra i allà em van dir, aquí els sex shops són oberts. I jo, oberts? Què vol dir això? I vam entrar en un i vam dir, és veritat, dic, no és allò tan fosc i així, i dic, això és l'evolució, em deien. I a més es fa una cosa que se'n diuen tupper sex. I jo, tupper què? No en tenia ni idea. I vaig dir, això ho he de fer a casa meva. I em vaig fer quan vaig tornar del viatge, vaig convidar unes noies que ho feien en aquell moment, em va encantar i vaig dir, és que això ho he de fer jo. Dic, vaig a buscar com fer-ho i m'hi poso. Ho vas importar d'allà cap aquí una mica. I sí, i vaig dir, doncs m'hi poso i ja fa 20 anys. I fa 20 anys. Però clar, aquells inicis, era fàcil començar a fer aquestes reunions, aquestes trobades, aquest tupper sex? Bueno, costava una mica, hi havia bastantes més vergonyes que ara. Però encara hi són, Encara n'hi ha. Hi ha molta gent que sempre diu, bueno, jo no, una amiga. Bueno, ja, sí, però el que és interessant és que... pregunten coses i sempre elles mai són, i sempre és l'amiga, i sempre m'han dit que... I encara la gent no parla en primera persona. Encara costa. Encara costa, però has fet molta feina, la veritat, i això també ho hem de posar sobre la taula. Carmanyola, i una cosa era el tupper sex, i això, fa 20 anys vas dir, escolta'm, carmanyola picant, i anem a veure què és el que trobem. Ha canviat també els objectes i la manera, no?, de veure i de viure aquests tallers i aquests objectes que tenim que són tan necessaris? Bé, el tupper sex és com la manera de portar el sex shop a casa, això era la idea al principi, i ara ha acabat sent com una experiència, una trobada on et trobes amb les amigues i et parlen de sexe, et donen idees, i llavors tu segueixes parlant de sexe amb les amigues, que ja ho acostumes a fer-ho, sí. I tu passes bé durant un parell d'hores. Però ara has portat uns objectes que ara els ensenyarem, però jo recordo, potser no sé si fa ben bé 20 anys, però 18 segur que sí, que vam fer una primera trobada. Eren molt més grans, eren molt diferents els objectes. Hi havia més penis. Sí, ha canviat molt. I ara ha canviat molt. Han canviat diverses coses. Primer, el material, que tot era làtex, hi havia molta gent al·lèrgica al làtex, i ja s'ha anat veient que això ja no es porta, ara tot és silicona mèdica de nova generació, o sigui que és un material també ha canviat, que està molt bé, i tot anava en piles, o no vibrava i no feia res, i no portava ni piles ni res, i ara tot va amb carregador. Com el mòbil. Clar. Endolles el carregador a l'aparell, a la tauleta, amb el mateix... Sí, o en el portàtil. O en el portàtil, exacte. I se't carrega i llavors tens 2 hores d'autonomia de la joguina. Val, per tant, el primer canvi és, evidentment, el que és el material i l'altre, la manera, no?, de com els carreguem. I una de les coses millors és les imatges sexistes, que això jo no ho suportava al principi, quan agafava i volia comprar en algun proveïdor, tot eren dones amb unes imatges que, bueno, millor no pensar-ho. No? I de saber què. Per tant, ha anat dins del mateix àmbit, ha anat canviant. Això és una de les evolucions més grans que ha fet, que els proveïdors han anat veient que gent com nosaltres no volíem comprar aquest tipus de joguina, encara que fos molt bonica, per la caixa. Les persones que us hi heu dedicat, i que n'heu fet bandera, a més, sou més aviat dones o també hi ha homes? Sí, això és una feina bastant femenina, Sí, bastant femenina, i està enfocat també molt a la dona. Clar. I ja no només perquè siguin dones, sinó per un empoderament femení. Hi ha hagut com una mica de revolució, no? Nosaltres també volem parlar d'això i volem parlar sense que ningú ens digui què hem de fer i com ho hem de fer, no? El plaer, com ens encarem les dones al plaer, també ha canviat. És a dir, abans potser, i fins i tot amb tot el que tu ofereixes, és a dir, abans era molt plaer compartit, no? De dir, et deien, doncs mira, això a ell li agrada molt, que el que dèiem ara també, no? I ara potser és un plaer, que també pot ser compartit, per suposat, però també molt individual. És que sí, jo crec que quan nosaltres érem jovenetes ens havien explicat sempre. Ell, o sigui, era evident ja que havia de ser ell i no ella, doncs ja t'explicarà com ho has de fer i ja t'explicarà el què. I és més, tu no et toquis, ja et tocarà ell. O sigui, no hi havia l'autoplaer en cap moment, no? I sempre ens feia com por, dius, em quedaré cega, és que ens deien unes coses que dius, de veritat, que ens ho podíem creure. Home, no portes ulleres? Dic, sí, clar, no? I ja et quedaves així com...
Però això sí que ha canviat. Jo crec que abans del 2020, abans del Covid, va haver-hi una revolució del Satisfyer. El Satisfyer va ser com un abans i un després. Val. La gent va dir, jo tinc un Satisfyer. Què vol dir? Jo em toco. Clar. Clar, aquí va ser el canvi. Si tinc un Satisfyer vol dir que reconec que el faig servir. Clar. I a més, és veritat, no hi atinava, però va ser l'objecte, un objecte que, a més, vull dir, se'n van fer moltes vendes, presentadores també de shows de televisius l'ensenyaven, no? Moltes famoses també se'l van fer seu, per tant, hi va haver un abans i un després a l'hora d'ensenyar, tampoc és que hàgim d'explicar la vida íntima, però que no hi havia aquell tabú, aquella vergonya, no? Sí, va sortir així, que una celebrity va dir tens parella? Diu, no, tinc un Satisfyer. I aquí ja va ser on va començar a fer-se viral i tothom deia, què és això del Satisfyer? Sí, home, si és tan xulo, jo també en vull un. I un li va comprar l'altre s'ho va autoregalar i mica en mica ja s'ho van comprant elles soles perquè totes ho han volgut provar-ho. Per tant, vam desterrar el Satisfyer, va desterrar una mica els penis, no? Segurament. Bueno, diguéssim, sí que n'hi ha encara, perquè diguéssim que hi ha coses que vibren, coses que no vibren, i coses que succionen, que seria el Satisfyer. Satisfyer és una marca. Clar, sí. I li diem Satisfyer com diem no filla. Sí, és un succionador. Femení. És un succionador femení, enfocat al clítoris, bàsicament, en què no hi ha ni penetració ni res, simplement hi ha com una succió, són unes ones a pressió que van bellugant, fan tuc, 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 i envien les ones al clítoris i el clítoris fa com un rebot que el que fa és irrigar-lo de sang per trempar. Nosaltres també trempem, per tant, aquestes ones ens fan trempar molt ràpid. Si la majoria d'homes diuen anda, pum, i han trempat, nosaltres tardem com 4 vegades més. Doncs amb el succionador és 1 a 1. Tardem el mateix. I llavors ja estem a punt per fer el que vulguem, un altre tipus de relació, o seguim el succionador. Si seguim, és probable que en 1 minut, 2 o 3 arribis a l'orgasme. Per tant, el Satisfyer seria un abans i un després, evidentment. Va arribar la pandèmia, no sé si això hi va haver també algun boom. La pandèmia jo crec que va ajudar que la gent el comprés per internet, perquè estaves allà a casa i deies, és que què faig? Si tothom em diu que m'agafi un succionador, doncs me n'agafo un. I la gent ho va començar a provar i quasi tothom se'n va apoderar una casa. I llavors, passada la pandèmia i amb una certa normalitat, ara, en aquests darrers anys, a més has portat objectes que ara els explicarem, que, no sé si preguntar-ho així, però què es porta? No? Ara es porta les aplicacions al mòbil. Què? Una aplicació al mòbil. Tu descarregues, en comptes d'agafar la joguina i un comandament a distància, que també ha tingut lo seu, doncs substituirem el comandament per el mòbil. I amb el mòbil doncs, pots fer que el vibrador vibri al ritme de la música. No. Pots fer que es connecti una altra persona a l'altra punta de món i et faci manipular la teva joguina. Pots fer que vibri amb el micro. Li vas fent i va fent ra. No em faltaria això aquí. Bueno, potser tot és provar-ho, també t'ho dic. Però, per tant, la tecnologia, ja no només el material que dèiem o la manera de com carregar aquests aparells, la tecnologia també ha entrat, no? Aquesta globalització, mai més ben dit, és global fins i tot, quan parles d'aquests aparells. Sí, es fa servir molt i també hi ha aplicacions, hi ha empreses que ho utilitzen perquè altra gent es connecti a fer l'aparell. Déu-n'hi-do. Anem a veure una mica què ens has portat. Això entenc que és potser una mica... Us he portat l'evolució. Exacte. Això seria l'ou amb el comandament, que és el que hi havia fins ara. A veure, això era l'inici, de què estem parlant, això? De fa... Això des dels principis, fa 20 anys ja hi era, això. Fa 20 anys ja hi havia aquest ou. I sempre els feia molta gràcia a tothom, perquè hi va haver una pel·lícula, que hi havia una noia que es posava el vibrador a dintre, diguéssim, i la parella feia anar al comandament. I llavors va perdre el comandament, el va agafar un gos, no sé què va passar, i a partir d'aquí això es va fer també molt viral, i tothom volia un home amb comandament per anar a sopar. Per tant, això és l'origen. Això és l'origen. És un dels orígens de fa 20 anys ja teníem això, que entenc que es posa a la vagina. Sí, i l'altre, el comandament el pot tenir qui tu vulguis. És més, si hi ha diversa gent que porta l'ou, amb un sol comandament s'activen tots. També? Que també hi ha gent, mira, un grup de noies que en venen un cop l'any, ja venen amb l'ou posat i es van passant el comandament a veure per anar de festa. És molt divertit. Meravellós. D'aquí on evoluciona? A la pinça, que és l'altre, el de color taronja aquest, que va amb l'aplicació al mòbil i que tu li pots dir aquí el que tu vulguis. El connectes, fas 1, 2, 3 i s'engega i ja des d'aquí el pots controlar. Des del mòbil. I com es col·loca aquesta pinça? La pinça es col·locaria... Perquè és doble, diguem. És doble, fa com una U. La part petita es posaria dintre de la vagina i ens tocaria per dins el punt G, zona G, i per fora ens tocaria el clítoris.
Val. I llavors, des del comandament, li pots dir que vibri una banda, l'altra o les dues a la vegada. I no només que vibri normal, sinó vas canviant la vibració i, a més, doncs, li pots posar el ritme de la música, i pots posar el tipus de modalitat que vulguis. Per exemple, també amb el shake, que és anar fent així amb el mòbil, només que el mòbil es bellugui i ja es belluga també la pinça. O sigui que no cal ni apretar directament. I la gràcia d'aquest vibrador, que va tenir molts premis, perquè va ser el primer vibrador que no tenia forma fàl·lica. Ah, clar, exacte. Llavors, sí. Era un vibrador per a la típica parella hetero, home-dona, que la dona es posava el vibrador a dintre i l'home la podia penetrar. I ell notava la vibració també un cop estava dins. Val. Per això va tenir tants premis, no? De dir, ha sortit una cosa que és per parelles, no té forma fàl·lica i la podem fer servir els dos. I clar, doncs aquesta evolució anata, que ja la podem fer anar amb el mòbil, i que a més podem crear des d'aquí una habitació en la que podem convidar qui vulguem i es pot fer anar la joguina doncs, des de l'habitació del costat, o des del poble del costat, o des dels Estats Units. Em sembla meravellós. Per tant, segona, llavors vindria aquesta? O... No, aquesta seria un altre tipus de joguineta. Sembla una pulsera, d'aquesta. Sí, és l'anell de casat. Bueno, un bon anell, t'hi caben 2 dits. Què fa aquest? Aquesta, doncs, la posaries en el penis i la punteta et tocaria el clítoris quan hi hagués la penetració, per exemple. Però avui en dia te la pots posar als dits i fer servir com a una joguina per anar tocant qualsevol part del cos. Val. Per tant, ostres, Déu-n'hi-do, eh? Sí. Jo celebro que les formes fàl·liques, que no és que tingui res en contra, però que realment hagin quedat una mica desbancades. No dic que no siguin interessants, però em sembla molt més interessant aquest altre tipus de disseny, no? Clar, són dissenys més xulos. I molt més femení, més actual, també. Que es pugui fer servir 2 noies, per exemple. La pinça, que té forma de U, doncs la part de fora, que ens tocaria a nosaltres el clítoris, si abracem a la parella femenina per davant, li tocarà el seu de clítoris, també. Per tant, estem jugant ja en parella. Doncs sí. I aquest és... I aquest és el submarí. Doncs mira, anem... No, de submarí a submarí. És que li diem així. Es diu submarí, El submarí llepafigues. Estem a tot arreu. El submarí per figues. No, llepafigues. Ah, llepafigues. Sí, perquè quan l'engegues, que si vols l'engeguem, té una figues, llengua que fa... Va llugant la llengua. Que seria l'hèlice. No? Sí. Una mica seria aquesta hèlice. Per l'hèlice d'això és la llengua que es va llogar i per l'altra banda és el succionador. Mira, goita. Bueno, llepafigues i per figues, també, no? El submarí, llepafigues, tal qual. El submarí, em sembla meravellós, eh? Bueno, doncs el posarem aquí cada dia. I, per tant... Bueno, això va molt bé, eh? Ara, quan tinguis la pausa, en 2 minutets ho tens fet. Bueno, però així es tornaràs amb més alegria. Haig de saludar... Tapar el que no sé com es fa. Home, una de les coses més xules dels orgasmes és que després tens com més alegria, et puja una mica tot, l'autoestima, i et sents millor per fer qualsevol cosa. I amb això, com que tardes un minutet, doncs mira, entre les notícies i el següent... També et dic que ja prou feina tinc rentar-me les dents com per anar... Però bueno, tot és provar-ho, tot és posar-s'hi. I evidentment també extras, no?, que ajuden des de, m'imagino... A veure, més que extras, això és el petacetes, això és el producte estrella de la Carmanyola, però amb diferència. Això és una cremeta, que te la poses... Líquid vibrador? És un líquid que vibra, o sigui, substitueix un vibrador, perquè és un líquid que vibra. Això? Sí. Això t'ho poses al botonet, per exemple, i notes com unes bombolletes que van que es pugen, baixen. Què passa? Que les dones normalment tenim el cap a un altre lloc. Doncs això és per focalitzar, per pensar que hi ha una cosa allà que t'està vibrant. I el més fort de tot és que si arribes a l'orgasme, l'intensifica. És brutal. I no només per les dones, sinó... O sigui, ens ho podem posar tots. Però això t'ho poses externament? És externament, sí. S'ho pot posar a tothom o a sí, nivell a la punta del d'al·lèrgies? penis també es pot posar. Si t'ho poses a la punteta del penis, notes com si te l'estiguessin xupant. Com allò, una succió a dalt. I si escampes bé tot el membre, això ho diuen ells, noten que se'ls hi posa més dura, més forta. O sigui, deixa d'estar botifarrona per estar més forta. Ostres! I clar, això els encanta. I com que a més l'orgasme és més guai, doncs... Han canviat també les relacions, és a dir, sempre hi ha hagut de tot tipus, però gràcies a aquests productes i gràcies també a la feina que has fet durant aquests 20 anys, no?, d'explicar el sexe, el plaer, ha canviat també la manera de viure'l i de gaudir-lo? Home, la gent té més ganes de gaudir-lo, o si més no, ho diu, que abans no ho deien. Ja, clar, que també és un bon pas. I t'expliquen moltes coses i ho parlen ja com més amb naturalitat, de dir, doncs mira, a mi em passa això, cosa que abans no deien que els hi passava perquè no deien res. Clar. Per tant, tenim menys tabús, menys vergonyes. Per edats també, o encara hi ha un col·lectiu
Diguem, les persones que ja ho han naturalitzat són potser més el col·lectiu de més joves? No sé. Els més joves ho tenen més assumit, evidentment. No? Ja parlen normal que es masturben amb 20 anys. Això Clar. ho troben normal, cosa que abans amb 20 anys no es feia. No, clar. Bueno, sí I que si ho es feia, feia però algú, no no es deia. No es deia, i si es feia, clar, exacte. Però sí que hi havia aquelles manies de dir és que potser em passa alguna cosa, mira, ja porto ulleres. Doncs sí, potser en aquell moment encara podia passar, que la gent s'ho creia una mica, ara no s'ho creuen, evidentment que no s'ho creuen, i ho han comprovat que no passa res, Clar. però els nois, així en general, quan tenen 12-13 anys, doncs ja comencen, i les noies els hi costa bastant Costa més. una mica més, sí. eh? Sí. I el col·lectiu més 60, aquest sexe no, que diuen a la tercera edat, o col·lectiu més 60, també has notat si hi ha doncs, més potser grups d'amigues que... No, tinc dones bastant grans, amb 80 anys inclús, que m'han Uau! comprat vibradors. El que passa que són vibradors que han de ser més potents, han de tenir com més vibració perquè ja hi ha menys sensibilitat. Clar, perquè el cos també envelleix. Mira, una no? cosa que dic també, el succionador, qui el tingui a casa, que no el posi a la velocitat màxima, perquè la velocitat màxima està pensada per una persona de 99 anys en amunt, no per una persona més jove. Vale. És a dir, jo, calma, una mica de calma. Sí. He flipat amb el Petaceta, que és que a més en diu Petaceta. Sí, sí, a més etiquetat en català, portem el logotip de la Líquid Carmanyola, vibrador, exacte. i aquest any i mig, Fruits vermells. en un any i mig n'hem vengut 1.500. Què? Sí, perquè és que, com que hem fet les etiquetes, ho A tenim 3 controlat. per dia, pràcticament. En O venem més. moltíssims, i la gent quan se li acaba el torna a voler, el torna a comprar. Sí, sí, sí. I ja per acabar, i aquests, per exemple, que són més espelma? Sí, és una espelmeta que en comptes de fer cera com totes les espelmes, fa un oli de massatge. L'engegues, l'escalfor de l'espelma desfà lo del voltant i et queda un oli per fer un massatge. I el pots tirar directament per l'esquena i fer un massatge i així doncs comences, no? I l'olor ens fa pujar la libido. Estic flipant, es nota que vaig una mica fora de l'actualitat, eh? Per tant, ha evolucionat molt tot això també, i és el que dèiem a l'inici. Sí, tot va evolucionant, nosaltres també, i el que ens envolta també, és normal. I hi ha una mirada femenina també en aquells que fan, no sé si a les empreses, és una pregunta que no sé si tens la resposta, però a les empreses hi ha més dones també, les empreses que fan aquests objectes, que fan succionadors, que fan aquestes cremes, hi ha més presència femenina també en la Home, part és més evident, comercial, si no, no hauria evolucionat. Clar. És evident, Clar. sí, sí. I mira, ara que parles de les empreses, fem team building picant, No m'ho puc un creure. format corporatiu, per si alguna empresa que ens està escoltant li interessa doncs, fer un team building, doncs mira, és un moment doncs, on les persones que hi ha a la mateixa empresa doncs, podran compartir una mica més, el millor algú surt de l'armari, el millor surten coses Doncs que no està gens malament. pot estar molt bé, que durant el dia a dia doncs, no surten, però buscar una oportunitat així perquè surti, sí, i a més s'ho passaran molt bé, Home, clar. perquè no només farem el tupper sex, sinó que podem fer també el taller de còctels afrodisíacs. Que Taller de còctels afrodisíacs. cadascú es fa el seu còctel seguint les meves instruccions i durant la sessió ens el anem bevent. Hi ha la versió sense alcohol, però Aquesta bueno, és li la dona meva. el... Fantàstic, no, és igual. La gràcia és decorar el got, Li posem una cosa que és per fer sexe oral, agafes el got del revés, el mulles Sí, en la cremeta, després en el sucre i et queda allò decorat, li tirem la llima, l'aixafem, li tirem la beguda i li acabem amb unes gotes d'amor, que és guaraná per fer-nos pujar l'ànim i l'energia i tot, i llavors fem un brindis i comencem el tupper sex, i així és molt divertit. I durant el tupper sex doncs, parlem d'educació sexual i bueno, I de cadascuna, Sí. de nosaltres. Tot això ho trobem a carmanyolapicant.cat. correcte. A més, tenim i una xarxa. botiga aquí a Terrassa, Sí, que si exacte. us pot interessar venir algun dia a preguntar alguna coseta o a comprar algun producte, doncs no només es pot fer per la web, sinó que també es pot fer en directe. I on la tens, a botiga? Al carrer Emperadriu Eugènia, Que això està... que això està... Si tu tires l'avinguda a Josep Tarradellas amunt, quan Sí. fas la curva del Sí, la fill curva aquella, sí, aquella curva. que te'n vas cap a la natació, Sí. el primer a la dreta, Molt bé. on hi havia l'antic Tramuntana, Sí. doncs al mateix sí? carrer, Oh, quin una records. miqueta més avall. Doncs allà hi tenim la Carmanyola Picant la botiga, a través de la web hi trobarem doncs, tot el que fa la Rosa i també a través de xarxes socials, i connectem-nos